Cap de setmana d'esports de muntanya a Camprodon amb la celebració del Mountain Sports Festival. Durant 3 dies el municipi ha acollit diferents activitats per a tots els públics, com ara tallers, xerrades, excursions, projeccions de pel·lícules i altres activitats esportives. La finalitat del festival era promocionar la pràctica d'esports de muntanya al Pirineu de Girona, especialment al Ripollès. Tot i que la Fira de Marques no s'ha realitzat a causa del coronavirus, l'organització fa una valoració positiva d'aquesta primera edició. Que dintre de les condicions que s'ha realitzat el festival estem bastant contents. Hem hagut de plaçar el festival del mes de maig i no hem pogut fer el que és la Fira de Marques, però hem tirat endavant amb les activitats. La valoració a dia d'avui ja és positiva. Han sortit bastant totes les activitats que s'havien programat i l'afluència ha estat bé pel que és la situació que vivim. Unes 200 persones han participat en alguna de les activitats del programa. Una d'aquestes ha estat la proposta Nordic Walking, una excursió nòrdica. Ha estat molt, molt interessant, era el primer cop que provàvem això de la marxa nòrdica i la veritat és que el monitor Lluís ens ho ha explicat molt bé. Ho fèiem també amb els nens petits, 8 i 9 anys, i doncs ha sigut una experiència molt, molt gratificant. De fet, ens agradaria repetir-la. De cara a l'any que ve, si millora la situació actual de pandèmia, l'organització espera fer créixer el festival i convertir-lo en un referent dels esports de muntanya.